soc el Xavi, seu. I l'Àguia. Jo, Jordi Centelles, faig d'aquí també avui, soc principiant d'aquí, Bon dia, soc en Josep Borràs i és la segona vegada que vinc. I mig aproximadament, amb un desnivell de 180-190 metres. I el començament, com veieu, és aquí, amb aquest dolmen, que és un dolmen que és de l'època neolítica, concretament del Tenim, aquestes ja les tenim. Entrada del dolmen. Aquí, ahora le haces una Aquí ya tenemos la piedra que hace de Vamos entrando. Te voy a llevar. Y aquí debajo, esto ya es el techo. Esto es dentro del dolmen. Giro el cap, Es una piedra que hace pues 3 metros y medio de largo. Me parece bueno, lo que ha explicado la... ¿Has hecho la Comencem a caminar per una pista ampla de terra. A la nostra esquerra, vinya. En poca estona arribem a la creu de Can Boquet. Bueno, ara pararem. Esteu davant d'una creu de ferro que deu fer uns 2 metres i mig, que està col·locada, ben col·locada entre unes pedres. Aquesta és la creu de Can Boquet. Aquesta creu és l'any 1700 i pico. I la cosa és que durant la Guerra Civil representa que se la volien carregar i tal, i llavors, just a darrere vostra, els que ho podeu veure, hi ha una masia que és preciosa, que és a Can Boquet, que és de l'any 1600 i així. Estaven runes i van arreglar, i ara està molt bé. I aquests de Can Boquet se'n van cuidar d'amagar-la. El terra és una mica irregular, però bueno, no res de l'altre món, Estan per aquí baix i amagades. Davant nostre, l'alzina surera La Molinera, arbre declarat singular d'interès local. Té entre 250 i 300 anys i sembla ser que mai li han tret el suro. Por eso entiende cuando destapa el cava como que el mismo sonido. Mira, aixeca la mà, aixeca la mà. Això és una branca, Dani, mira. Dime. Menja un poquito. Ah, aquí. Una branca. Hostia, tú. Hostia, ¿verdad? És una de les branques que són gegants, I el tacte sempre és calent, el suro? Sí, és cert això, és veritat. Pues això el que et deia, Les té molt pronunciades. les té molt pronunciades. Sí, sí, les rugositats, no? Les té, són brutalment pronunciades. Sí, sí. Sí que el seu creixement segueix sempre el mateix, no? Home, Aquí Girona, clar, hi ha tot el tema. I aquest suro és Aquesta roca granítica es diu Sauló. Sauló, Perquè és una roca que no s'ha acabat de... que s'està desintegrant ja. Què és el que vam trobar pujant en el... Hem arribat a la font de Sant Mateu i serà el lloc on esmorzarem avui. Vinga, però no us acostumeu, adelantar-nos. No. És que nosaltres anàvem segons. Bueno, per aquí t'escapes. Bueno, ara els del Xavi que parin que hem d'arrencar nosaltres, vale?
Continuem. Ara, graó d'uns 40 centímetres. No, però més o menys. Sí, ara faig la passa. Sí? Un graó petit. Hi ha el canvi de pressió més gran. En Joan està molt interessat en el món del busseig inclusiu. Caminem i xerrem de temes de busseig. Graó petit. De fet, en Joan ja ha viatjat a l'altre costat del mirall. Fent pujades, hi ha petits obstacles. Davant meu tinc una arrel. I ara jo estic davant d'un graó d'aquests de tauló. El pujo, una mica a l'esquerra i tindreu un altre graó. Ara hi ha graons separats un de l'altre 1 metre aproximadament. Arrenquem. Estic a sobre un graó, un altre graó, petit graó, un graó molt alt amunt. L'has notat, no? I ara pujo una mica. L'has passat? Sí. Girarem una mica a l'esquerra per aquí sobre. Un graó que en realitat és una arrel alt. Aquest és natural. Els que hem fet abans eren taulons. I dic jo, la pregunta del millor, si baixeu a 60 metres i és tot fosc, què punyeta feu allà baix? Bueno, pues segurament alguna pràctica. Jo quan me'n vaig baixar va ser una pràctica. No, jo va ser el Sant Prosper. El què? Un barc enfonsat que hi ha a Rosa són graons petits, val? Jo ara estic davant del graó gros i el pujo. Sí, tens prou. Però ja tens llum per poder veure? No? Sí, sí. Sí? Els tens controlats? Ara escorriol net. Un petit pas de roca. Graó, que és una... Sí, no? Com a sortita a la clareta. Dades que es tenen és de l'any 900, uns documents d'uns de per aquí. I és de l'època romànica, i per aquí les que hi ha pel voltant totes són del segle aquest, 10, més o menys, o 11. Aleshores, va quedar abandonada i cap a l'any 1400-1500 es va reconstruir i es van fer un edifici accessori, que no sé si és aquest, suposo que sí, que amb aquest hi havia ermitanys. Tenien els ermitanys, una pleca l'any que s'hi fan sardanes. I àpats. I àpats. Àpats allà no en fa aquest senyor. Bueno, amb aquest del club sí. Però no dius que feien un àpat. Entre ells allà amagats. Ara, que ja coneixem part de la història de l'ermita de Sant Mateu, hem entrat i farem sonar la campana.
Això és el graonet aquest de la porta de sortida. Estem fora ja. Ja estem tots, ara comença Mercè. Nois, aquesta casa d'aquí és a Can Riera, que és com molt famosa perquè és molt antiga també, i ara veig que han posat un xiringuito allà. Això fa... Aquí hi havia uns pagesos que ho cuidaven i tenien també cavalls, però ho tenien a dins, tenien estables. Llavors això fa uns 20 anys, aquesta casa la van vendre per €1.000.000 amb uns italians, perquè volien fer una casa rural, però no els hi han donat mai per aquí. Tot un estat. Bueno, aquí està, jo he tingut de tenir 24 anys, de tot. Cada any són batudes, per baixar. No per carregar-se de tot, però per baixar tot. Jo no em creixo mai. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Què tal, Joan? Hola. Bé, home, tinc uns guies meravellosos. Que sí? Home, també no és aquí. I per allà sí que la podrà tocar. De nou, hem arribat a la creu de Can Boquet. La Ioli vol tocar la creu. La Ioli i la Mercè s'enfilen fins al peu de la creu. I ja hem acabat la volta. Hem arribat a la Roca del Toni una altra vegada. Hola, bon dia. Carnita, mira, espera. La Mercè ha portat un mapa amb braille de la zona. Dani reconeix sobre el mapa els diferents llocs que hem visitat. El mar, mira que bonita. Ens ha de dir si ens tornarà a portar o no. Bueno, si us porteu bé, No, per altres camins, perquè n'hi ha de molt macos per aquí darrere que es poden aprofitar, ja me'ls estudiaré, i per més endavant, però intentaré que siguin d'aquestes tan lliures de pas, no com aquesta, que ja sabem tocar. No diré res a la Diputació. Secreto. Us heu adonat que ha vingut un guarda? Sí. Clics de l'excursió. Un instant congelat en el temps. Belicú. El dolmen, o Roca d'Antoni, el tenim davant nostre. Està format per un corredor amb lloses paral·leles, de granet. La part final, o cambra, està coberta per una gran llosa. Clic 2. A l'esquerra de la imatge, una gran alzina. La Roca d'Antoni la veiem de costat. Al fons, massa forestal. Clic 3. La molsa i un fong de soca cobreixen la soca. Clic 4. Una mà innocent palpa la molsa molt suaument. Clic 5. Entre el cel i la Mercè i la Ioli, la creu de Can Boquet. Clic 6. El fons de la imatge ha desaparegut. Només han quedat la Ioli, la Mercè i la creu. Clic 7. És la foto de grup, just davant de la capella de Sant Mateu.